Un altre exemple que m'agrada plantejar aquí és un tema, per exemple, de conflicte d'interessos. Imagineu-vos la situació allà on sou membre d'una comissió, per exemple, que ha de resoldre beques, ha d'assignar beques a estudiants. Vosaltres, a part de ser membre de la comissió, sou un dels estudiants que heu sol·licitat una beca per treballar, per exemple, als tallers, donant un cert suport informàtic. Per exemple, alguns de vosaltres segur que acabareu enviant alguna sol·licitud. I clar, et trobes en una reunió en la qual tu participes en un debat, en una discussió, en una decisió de la qual tu també n'ets part. Per què? Perquè el teu nom està a la llista de candidats sol·licitants i un moment donat arribaran al teu nom i hauran de decidir si et donen o no et donen la beca, és a dir, si et dones o no et dones la beca. Aquesta és una decisió una mica, diguéssim, exemple de conflicte d'interessos. La pregunta és, què faríeu en aquell moment? És possible que us hi trobeu, en una situació així o similar. Què faríeu en aquell moment? Quina és la conducta, diguéssim, que s'esperaria de vosaltres? Algú s'atreveix? Sí, digues. Tractar-te tu com qualsevol altre. Tractar-te tu com qualsevol altre. Tu creus que pot tractar tu com qualsevol altre? Sí, seria el correcte. Com? Seria el correcte. Seria el correcte. Seria el desitjable. Digues. El més normal seria apartar-se i no participar en la decisió. Com t'apartaries? Jo crec que són dos models de comportament. El primer és el que s'espera, el que passa que és molt complicat, perquè en definitiva són persones, són decisions de persones. Si decideixes que tu ets bon candidat per la beca, estàs decidint que algú de la llista no ho és, o no ho pot... El millor és, el més elegant i el més lloable és el que ell diu. Declarar, escolteu, jo sóc també candidat, si us sembla, quan arribem al punt de tractar aquest tema, jo el que faré serà sortiré de la sala i vosaltres decidiu el que heu de decidir. Si voleu, després em convideu a tornar a entrar i seguim amb els temes de la reunió. És una manera, diguéssim, molt, no només elegant, sinó èticament correcta, de resoldre el conflicte d'interessos puntual que et pot passar els propers mesos o els propers anys. Es pot passar a vosaltres. A nosaltres també ens passa com a professors. El que fem és exactament això. Diu, escolteu, com que jo soc part afectada i surto, decidiu i després ja em reincorporo.